D'entrada volem agrair l'esforç i les explicacions tècniques que se'ns han donat i explicar-nos per què es pujaven uns preus, per què no uns altres, i bé, això sempre és d'agrair. Això no obstant, la natalitat està baixant de manera molt ja alarmant, ens haurem de reformular. Això no obstant, ens han comentat alguns veïns i veïnes que no han sigut coneixedors d'exactament els preus que seran quan han fet la preinscripció. És una dada important i aquí hi ha una qüestió a millorar. El nostre vot també serà un sí crític. A diferència del que hem dit en l'anterior punt, no tenim un seguiment de l'escola d'adults. Estem parlant d'un dèficit de 360.000 euros. És una escola, fa coses molt interessants, però potser els preus públics ara modificar-los no ens arregla els números. Hem vist els números globals de l'escola d'adults que sempre ens han semblat bastant elevats. Ningú està qüestionant una escola d'adults, però sí que és diner públic i que hem d'estudiar com podem evitar aquesta despesa. Per responsabilitat i perquè creiem en l'escola, perquè és un servei necessari, votarem que sí, però de manera crítica i ens emplacem a repensar. El nostre vot serà favorable. L'Escola de Música fa poc que ha començat a caminar novament. Veiem que ja ens anem d'anar ajustant. No fiscalitzem l'educació, fiscalitzem el diner que invertim en l'educació. No és que no estiguem d'acord amb el fons, però els diners sí que estem d'acord amb que els hem de controlar. I bé, l'Escola de Música és novella, el projecte se'ns va explicant i seguirem a veure si es pot tirar endavant el que es pretén o s'hauran d'adaptar amb altres demandes que té la població. Vostès van tornar a portar en bloc tot, no vam poder profunditzar el que havíem quedat. Senzillament aquesta vegada van fer la reflexió perquè els senyors de Vox no els donaven recolzament i llavors no quedava aprovat. Al no quedar-se aprovat vam dir, busquem maneres i fórmules, seiem-nos, perquè no hi ha una majoria, hem de negociar tots, perquè tenim un pressupost prorrogat. I per què no tenim ganes de tenir un pressupost prorrogat? Doncs que estem al mes de juny i encara no tenim una proposta de quin és el pressupost que hem de debatre al setembre o l'octubre. I el demanarem tantes vegades com calgui, però és que el necessitem per poder parlar. I els veïns i les veïnes necessiten tenir un pressupost. Òbviament, votarem a favor, perquè és la responsabilitat política. Cada cop que tenim un ple ens trobem al mateix punt de modificació puntual de la plantilla. S'hauria de canviar per habitual. Des de l'inici d'aquest mandat els hem demanat que quan tindríem una relació de llocs de treball. Silenci per part seva. Només fent que amortització per reconvertir. Que sí que hem vist que fa uns mesos vostès aproven les figures de funcionaris per projectes i ara els estabilitzen. Maneres que nosaltres no són les nostres. I el que volem és un compromís per part seva de quan tindrem una relació de llocs de treball. Per tot això, nosaltres votarem en contra.